Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somnis. Des del fons del mar, colgat de blau, respiro amb aire teu. I quan vull parlar... Al nostre cel hi ha hagut molts núvols. Tants anys d'amor fan un empatx. Sovint jo feia les maletes. Sovint tu deies prou me'n vaig. I en aquest pis que sembla mort, ja cada moble és un record, l'antiga llum una ombra trista, i ja res no s'assembla a res quan tu has perdut el gest del bes i jo el desig de la conquesta. Amor, amor, meravellós i tendre i dolç amor, des del matí naixent fins al ponent. T'estimo encara, ho saps, t'estimo. Tu saps quins són els meus defectes i jo conec les teves dents. Tu em retenies dins sent trampes i jo et perdia sent moments. Jo vaig tenir d'altres amants, em feia por arribar al descans. Ens cal sentir sempre un impuls. I finalment, vàrem tenir prou de talent per fer-nos vells sense ser adults. Amor, amor, meravellós i tendre i dolç amor, des del matí naixent fins al ponent. T'estimo encara, ho saps, t'estimo. Al pas del temps la fúria escampa i tot té un aire molt més suau. Per als amants la pitjor trampa no és pas que puguin viure en pau. És cert que ja no et veig sofrir i jo no ploro com ahir, el vell misteri és mort en terra. Però podem seguir el sol, imaginar com un consol que no ha acabat la tendra guerra. Amor
amor, meravellós i tendre i dolç amor. Des del matí naixent fins al ponent, t'estimo encara, ho saps, t'estimo. Amor, amor, meravellós i tendre i dolç amor. Des del matí naixent fins al ponent, t'estimo encara, ho saps, t'estimo. Joan, un goig que avui estiguis aquí a Salmaldon Televisió. De nou, sempre ens retrobem en moments importants per a nosaltres. Sempre hi ets, Joan? Un goig ser aquí. O sigui, sóc jo el que estic content de ser aquí, de retrobar-vos a vosaltres, i moltes gràcies per haver-me convidat. Ja ho saps que sempre que truques jo faig cap. No sé, nosaltres ja saps que tu i els Pets us estimem moltíssim, Molt bé. perquè sou un grup de casa nostra que és un dels grups més importants i els que ens fan bategar el dia a dia, no? Sí, sí. El sentiment és recíproc, Vull dir que nosaltres Gràcies. també us estimem molt. Gràcies, la veritat és que sí. Joan, durant més de 25 anys has estat i ets bateria dels Pets. Què significa per tu els Pets? Doncs els Pets va ser una broma de postadolescència, podríem dir, no? Jo em guanyava la vida tocant amb orquestres de petxanga pel circuit de turisme de la Costa Daurada i pels bolos, no? Les festes majors, i el Lluís va començar a fer un conjunt amb un amic, així mig punky, i com que jo era el músic de la colla, que ja més o menys feia aquesta feina, em van dir, escolta, per què no vens un dia a veure què fem? I vaig anar i em vaig incorporar, mig seriosament, però jo crec que més en broma, i això va donar peu a una cosa que al llarg dels anys ha estat la meva professió. Vull dir que tot va començar com una broma. I mira la broma on t'ha arribat. I això, és com un somni fet realitat, s'ha convertit en la meva vida i en la meva feina, en la meva professió i també en la meva passió. Què millor doncs, que amb un sol mot, amb els Pets, i càpiguen tot això que ens dius, no? Sí, i moltes més coses, clar. Són 27 anys ja, com aquell que diu, que anem pel món i, clar, hi cap tota una vida. 27 anys amb títols com Calla i Balla, com Agost, com Fràgil, com Bon Dia, com Fruits Secs. Fruits Secs va ser el treball que us va pujar o que va dir els Pets existeixen? Per vosaltres? Jo crec que cada treball ha representat una part molt important de la nostra vida artística. Fruits Secs, concretament, és el tercer disc i diuen que pels grups de pop i de rock el tercer disc és molt difícil, perquè el primer et dones a conèixer, el segon consolides la teva història i generalment té més èxit, i el tercer és el que has de reinventar-te tu mateix, no? I Fruits Secs va ser una mica això, marcar un estil i consolidar una carrera, i a més va coincidir en el moment, podríem dir, que el rock català en aquest país era un moviment molt important i a més una moda. O sigui, es havia establert fins i tot que en tots els saraus de festes majors hi tenia que haver, o en totes les festes majors hi tenia que haver la nit del rock català, no? Hi havia molta demanda, era un moment molt important, havia explotat com mai, podíem dir, en la història de la música catalana, un moviment de cançó fet en la nostra llengua popular de veritat, no només a nivell underground o a nivell, sinó amb molta popularitat, sortien per la tele, sortien per la ràdio, tots els periodistes s'hi van abocar, i era un moment difícil, i els grups aleshores teníem molta responsabilitat, no? Perquè ja no era un primer disc, ja et havies donat a conèixer, la gent et coneixia, i la gent ja esperava moltes coses de tu, els Pets i tota aquella gent que aleshores estàvem davant d'aquest moviment, no? O d'aquest rotllo de la música, no? I per Joan Reig, si ara mateix obrim aquest caset, què et ve personalment al cap? Què et porta? Quines olors? Primer el format caset, que és un format que a mi m'agrada molt, perquè el portaves al cotxe. M'agrada més el vinil, i sobretot perquè aquesta portada
Aquesta portada originalment és un mural gairebé com aquesta paret, en la qual els grafistes, l'Albert i Jordi Romero, hi anaven posant retalls de revistes. Per tant, aleshores la reducció al caset és la mínima expressió. La pujada al CD, que va sortir posteriorment, i l'original en vinil, però la portada, ja et dic, és com aquesta paret que tenim al darrere. I això és el primer que, quan me l'has donat, és el primer que he pensat, no? Visitar els Romeros i veure com ells anaven aferrant coses en el mural, que després va acabar sent la portada. És una portada que a mi m'agrada molt. I el que penso quan veig això, doncs, bueno, a part d'això, és certa nostàlgia i bé, dir, hòstia, doncs ens ho passàvem molt bé aquella època. Una bona època. Encara ara, perquè els pets, vull dir, Sí. els pets sou els pets i ens hem de treure el barret i no pas el de fum davant vostre, perquè al llarg de la trajectòria no heu fallat mai, sempre hi heu sigut, sempre coherents, un grup, no sé, sou com amics, no? Home, som molt amics. Has de pensar que tant el Falin com Lluís i un servidor érem ja amics de ser músics, érem de la mateixa colla. Imagina't. I això, clar, els lligams són molt forts, no? Això vol dir que abans de que peti una relació, com que tots sabem de quin peu calcem, doncs abans prens mesures perquè això no passi. Vull dir que ens coneixem molt bé, no? Això no vol dir que tot sigui oli i un llum, que no hi hagi discussions, perquè tenim un projecte artístic entre mans, que a la vegada també és un projecte empresarial, perquè hi ha gent que depèn de nosaltres, tens uns tècnics, tens uns músics, Per tant, això quan sortim de gira és evident que hi hagi tensions, no? Perquè com qualsevol col·lectiu humà, una empresa, una família, etc. Però sempre sabem on acaba la llibertat d'un, comença la de l'altre, el respecte, totes aquestes coses que fan que una relació humana, sigui del tipus que sigui, duri amb els anys. No? També un objectiu clar, sabem el que volem fer, no? I això està... Bueno, jo crec que és part del secret. I això és part del secret, part clau de que heu estat al concert del 92, que concert que es va fer el Sant Jordi... 91. 91. Sí, 91 diria. Si no em falla la memòria. Pot ser, em falla a mi segur. Sí. Que vau estar amb grups com Sau, com els Sopes, en un moment tan important a la nostra trajectòria de país, no? En un moment tan incident com era que el català es normalitzava a les escoles, que el català era de tots i no quedava amagat sota les coves. Jo crec que aquest concert va marcar un abans i un després, sobretot va consolidar el rock català com un moviment a tot el país, i sobretot a la capital, m'explico. Abans, aquí al Penedès hi havia el Laxambusto que omplien pavellons i embalats de festa major, nosaltres érem al Camp de Tarragona, el Sopa de Cap estaven a l'Empordà, més amunt al Sant Traït, a la Plana de Vic hi havia el Sau, a Sabadell hi havia tancat per defunció, a Menorca hi havia el Ja t'ho diré, vull dir, hi havia diferents grups per tota la geografia catalana que anaven fent música en català, no? Que era una cosa bastant normal, perquè hi havia una generació que es havia educat amb la televisió, amb l'escola en català, per tant, una assignatura pendent era fer música moderna, música pel jovent, amb la nostra llengua. Això es va fer d'una manera natural, sense proposar. Vull dir, no va ser en sec que algú diu «Ei, vinga, que surtin grups», no. Cada un simultàniament anava treballant en els seus grups, no? I cada un tenia el seu circuit d'actuacions i arriba un moment que els mànagers programen aquest concert, que s'omple de seguida, hi col·laboren també les institucions, i això fa que exploti aquest moviment i que de la capital torni a les comarques però multiplicat per 10. No? Aleshores, la contractació s'anima molt. Nosaltres l'endemà, per exemple, del Sant Jordi, vam estar a Sant Pere de Ribes, recordo, seguint la nostra gira normal i corrent, i de passar a tocar davant de 20.000 persones, doncs l'endemà potser n'hi havia 300 o 400, que era l'habitual que portava un grup amb una festa major local, normal i corrent. Però va representar un sentit, bueno, va representar molt en el sentit de que mediàticament la gent, sobretot a Barcelona, els diaris, les emissores, se'n van donar compte que existia una cosa que es deia rock català, que de fet ja feia temps que existia, però... I es feia comarques. Sí, a partir d'aquell moment explota i bueno... Déu-n'hi-do. El 97 també va ser un any per vosaltres explosiu. Traieu el Bon Dia i us emporteu el premi al millor disc, a la millor cançó, al millor directe. Com es paeix o com es celebra això de ser el millor dels millors? Va ser una època molt maca també, perquè disc d'or, va ser disc d'or. Va ser perquè quan, això que parlàvem ara, aquest moviment tan important del rock català, que havia arrossegat a tant de públic, a tanta gent, vendre discos, etc. Comença una mica, com tot moviment, que té un naixement, una explosió, després la cosa va decaient, aleshores, com un moviment, anava decaient, no?
I aleshores és quan nosaltres fem el disco que es ven més. O sigui que això nosaltres ho vam valorar molt positivament en el sentit de que els Pets ja no es valoren perquè formen part d'un moviment artístic o musical, sinó que es valoren per si sols. Això va ser molt important per nosaltres. Mai hem renegat de pertànyer a aquella generació de grups de rock català. Fins i tot en èpoques eren els únics que reivindicàvem aquesta etiqueta, perquè semblava que la gent li fes nosa i tothom, sí, bueno, som d'aquí però no volem deixar... Semblava que certs grups els hi fes com una mica de presa, no? De formar part d'aquell moviment. Nosaltres ho vam assumir amb tota normalitat i amb orgull, però també vam estar contents quan, en aquesta època que dius tu, se'ns va valorar com a grup, no? Al marge del moviment al qual havies format part. Això, volem dir, hi ha una continuïtat. Després del boom, després d'aquell esclat... Que això potser és el que més costa, no? Els grups que hi hagi la continuïtat. Exacte, perquè amb l'inèrcia d'un moviment important, massiu, clar, hi entren molts artistes i molts grups, no? I després és quan hi ha la criba i la selecció, no? Selecció natural. I aquesta selecció la fa la gent. Molta gent diu, no, és que la promoció, que no sé què, perquè no, escolta'm, la gent no és tonta. La gent els hi pots fotre cada dia un clip per la tele o una cançó per la ràdio, i això no vol dir que se la mengin, se la menjaran un estiu, però una carrera d'un grup és molt més que això, Vull dir, la gent sap, agafa les cançons, agafa el disc, a casa el paeix, amb la serenitat i amb la calma, l'escolta, el cotxe, pam, i és llavors quan tria el seu grup preferit, les seves cançons preferides. Afortunadament, en aquesta criba, que hi va haver després de l'esclat del rock català, els Pets hi vam entrar, no? Els Pets com altres grups que també han continuat, S'entén, però vosaltres heu continuat... Per nosaltres va ser molt important aquell disc. El fet d'anar a gravar a Itàlia també, Vaja, va ser com... És que n'heu viscut moltes, amb els Pets. Sí, amb el Margrau, i va ser un disc que estava molt ben rumiat, perquè el primer single, el disc es deia de la mateixa manera, era un single rodó d'aquests amb una tornada musicalment molt alegre, però amb una lletra una mica amb trampa, que descrivia una cosa potser més sòrdida, no? Que no pas... La música t'inspirava alegria, en canvi la lletra era de certa sordidesa, no? Va ser... Vaja, ens ho vam treballar, vam pencar molt i l'experiment va sortir bé, afortunadament. Bueno, la feina ben feta i la feina amb esforç sempre té resultat. Potser sempre no, però en aquest cas en va tenir. En va tenir. Després fem un salt, perquè els Pets, jo en una hora no en tindria prou de programa per parlar. Quasi 28 anys. Imagina't. Llavors, el 2010 traieu Fràgil, el vostre darrer treball, abans del nou que heu publicat recentment. Sí. En Fràgil és un títol d'un disc que aparentment el nom ja és fràgil, però vosaltres esteu més forts que mai. És aquesta fortalesa com a grup i aquesta solidesa que us permet ficar un títol que potser no ficaríeu amb un disc quan acabeu de començar, perquè un grup que acaba de començar i fica Fràgil sembla que tot trontolli. En canvi, vosaltres, amb la solidesa que teniu com a grup, ficar Fràgil és com per dir, estem segurs del que estem fent. Sí, però el que passa que el títol feia referència a la fragilitat de la vida, dels sentiments, de les persones, no? Que a vegades et creus molt fort i una experiència vital a la qual a priori no hi has donat importància et fa sentir molt fràgil, no? Els sentiments són fràgils, les relacions humanes són molt fràgils i et fan sentir humà i et fan tocar de peus a terra quan passa alguna cosa, no? A vegades anem per la vida apartant a la gent com si fóssim els reis del mambo i en el fons som molt fràgils, no? Perquè la vida és fràgil, no? Per això és tan bonica. Si no seria complicada, que també ho és a vegades. Sovint, No? sí. De fet, una cosa que caracteritza el grup dels Pets és les lletres que teniu, aquestes lletres tan properes que a la vegada diuen molt, que molts cops molta gent no sabria com expressar i agafen una cançó dels Pets i, ostres, això com estava passant a mi? Pam, ho tinc aquí. No? Sí. Això que de vegades és difícil, no? Perquè normalment tothom ven coses de fora i tot el de fora és molt bonic i no sé. Nosaltres vam començar escrivint sobre nosaltres i d'una manera natural i escrivint les coses que et passen. I llavors te'n dones compte que també li passa al veí. I jo per això crec que la gent connecta amb les nostres lletres, perquè no parlem d'herois galàctics ni parlem de coses que no estan a l'abast de la gent, no? Parlem del que passa cada dia, del que pot passar al veí del tercer quarta o del bloc on vius o del que li passa a un pagès de les nostres comarques o del jovent, no sé. I són històries a vegades quotidianes, però darrere d'una història quotidiana hi pot haver un gran drama, o hi pot haver una gran alegria, o hi pot haver un problema social al qual enfoques per tal de que quedi palès i el denuncies, no? O hi pot haver la preocupació per la teva cultura, per la teva llengua, no sé, parlant de les coses de cada dia, a vegades surten, al darrere n'hi ha d'altres a vegades. És la vida, no? Això és la vida, i això la gent ho entén.
no? I passa el que dius tu, no? Quan llegeixes dius, hòstia, si això li passa a mon germà, no? Per tant, és una cosa... Jo crec que és més fàcil fer-se les cançons quan t'expliquen coses que et poden haver passat a tu, quan són coses humanes i no coses de l'altre... Jo respecto els cantants que fan lletres, no sé, com a surrealistes, que a vegades costa d'agafar-les i que no saps ben bé què t'expliquen, però la nostra opció sempre ha sigut tocar de peus a terra i parlar planerament de les coses que passen, no? Perquè la cançó és una manera d'explicar coses, de connectar amb la gent, i és més fàcil connectar si comparteixes sentiments i experiències, no? I la gent ho agafa, això. I amb aquest aferrament cap a la terra d'aquí, vau agafar un avió i fa poc vau estar a Londres, vau conquistar el públic de la capital del Regne Unit. Sí, la majoria eren catalans, però hi ha una mica de trampa aquí. Bueno, perquè és que hi ha molts catalans allà que feia temps que no els veien i van dir, és la nostra. Jo vaig quedar parat de la quantitat de catalans que hi ha a Londres. Hi ha una associació que es diu Catalans United Kingdom, que són una mica els organitzadors, i ells són els que fan la propaganda. Això t'ho deia de broma, vull dir, també en van vindre d'aborígens, també van vindre anglesos, no? S'entén. I molts d'aquí que van agafar i van fer un viatge per venir-vos a veure. Però vam omplir la sala i va ser una experiència molt curiosa, no? Veure estelades i veure la gent cantant les nostres cançons i els anglesos d'allà fent una cara de dir, què passa aquí, no? Des del personal de la sala, en el qual hi havia un noi català treballant, precisament, que ens va ajudar molt, fins als amics dels catalans que viuen allà. Clar que se'ls van emportar. Va ser una experiència curiosa. No per anar a fer les Amèriques, en aquest cas seria les Grans Bretanyes, o les Anglaterres, no és el cas, perquè desenganyem-nos, ells tenen la millor música d'aquest gènere que fem nosaltres del món, per tant, que els hi has d'anar a ensenyar, no? Però sí com a experiència vital i fins i tot artística, anar a tocar davant d'una audiència que a priori no t'entén, doncs té la seva gràcia. Una audiència irreal, o no pas, no sé si va venir el Carles d'Anglaterra a veure-us o no. No vam veure unes orelles per allí surant, no. De moment no. I després de Londres us en vau anar fins a Perpinyà. Perpinyà és Catalunya, la Catalunya Nord, per tant, ja no era la primera vegada que hi tocàvem, però sí que el fet de que estigui a l'estat francès hi ha a vegades dificultats, sobretot les dificultats són econòmiques, no? Perquè les associacions que munten concerts doncs, una mica treballen a precari, amb pocs diners, i no hi anem tot el sovint que hi voldríem anar a la Catalunya Nord, no? Però també va ser una experiència molt xula, a més era un dia que era una jornada per la llengua catalana i també va ser molt xulo, en una sala molt maca que es diu Le Mediaté i va estar molt bé i vam fer, diguéssim que hem estat gairebé 2 anys, te diria que els únics concerts que hem fet han sigut Perpinyà i Londres, perquè vam dir no volem tocar al Principat fins que no tinguem un disc nou, no? Que això és una cosa que a nosaltres ens va bastant bé per oxigenar una mica la relació, el grup, que el públic tingui temps d'enyorar-vos, no? D'enyorar-vos i llavors tornar amb més força. Jo crec que això va bé perquè tenim el país que tenim, no? Que és molt maco, molt bonic, que jo crec que és un país molt a escala humana, però que també té, un dels hàndicaps que té és que som la gent que som, no? I els que consumeixen música en català, els que escolten música en català són els que són, per tant, dosificar-te a vegades va bé, i així permetem que surtin noves generacions i nous grups, que ara la música catalana torna a estar en un moment fantàstic. Si abans parlàvem del boom i de l'esclat del rock català de la nostra generació, de principis dels 90, ara jo crec que es viu amb certes distàncies, però es viu un moviment semblant, almenys pel que fa a oferta, a grups i artistes emergents que surten, no? I així en aquesta parada d'aquests 2 anys també t'han pogut veure amb grups com Mesclat, amb grups com Refugi, amb Mesclat, que aquest grup que vau muntar junt amb el Titot dels Brams, amb Dep, el 2000, si no em falla la memòria, i és un grup on també reivindiqueu una mica les arrels a través del rock i del folk de casa nostra, no? Això va ser... El Titot i jo teníem ganes de treballar, sempre hem tingut ganes de treballar junts, no sabíem si fer un esbardansaire, una calçotada o un conjunt. I al final ens vam decidir per l'opció més lògica, que era el que sabíem fer, que era fer música. Per tant, vam fer un conjunt.
Per no fer un Brahms 2 o uns Pets 2, evidentment vam dir i hem de buscar alguna cosa diferent, no? I teníem ganes d'experimentar amb la música popular, d'arrel tradicional, i el que vam fer, com que ell i jo veníem del rock, doncs vam fer contactar amb músics que vinguessin del món del folk i de la música tradicional, ètnica, etc. No? I vam contactar amb Carles Belda i amb el Marcel Caselles. No? Aleshores ho vam dir al David, que feia la guitarra, David estava amb Deb i amb els Brans, i així és com vam fer aquest grup, que és la meitat que venien del rock i la meitat del folk. El Pep Toni Rubio, també, de Mallorca, i vam fer 3 discos fins a l'actualitat, i experimentant doncs, amb això, amb sons de la terra, però amb un tractament més modern, no més proper al pop o més proper al rock. No? Aquest grup que hem pogut veure els principals escenaris de casa nostra i que també vam poder veure les desenals de balls. Sí, hi ha hagut èpoques que hem treballat molt, ara estem una miqueta en stand-by, però és un grup que no està ni sol, és un grup una mica com el Guadiana, que ara surt quan els altres projectes dels altres companys músics ho permeten, doncs sortim, ara ens amaguem, ara sortim. I el dia que no, doncs feu 2 concerts, bueno, tu en aquest cas vas fer doblet a les desenals de Valls, que vas tocar amb els Pets, t'havies anat a descansar una estoneta i al cap d'unes hores et van poder tornar a veure mesclat. Sí, sí, això ha passat més d'una vegada. Més d'una vegada. Va passar a Mallorca, un festival amb una campallengua, potser amb alguna acampada jove potser també ha passat, o un senglar, ara no t'ho sabria dir, confonc els festivals, però ha passat més d'una vegada que he tingut doblet bé, i amb altres, i en pobles, millor recordo que una vegada tocava Calaf amb els Pets i després, més tard, a les Borges Blanques amb mesclat. Déu-n'hi-do. O sigui, és agafar el cotxe i cor. De l'altre. Sí, sí. Però vaja, això, el Titot, per exemple, és l'artista, fer això. Sí? Sí, sí, el Titot. De fer uns plànings, allò... Sí. Pot arribar a fer 4 bolos en un dia. Déu-n'hi-do. I d'això, en Joan Reig agafa aquesta autopista que va paral·lela al mar, d'aquesta cançó que per nosaltres és molt important, aquesta cançó dintre dels Pets, el poble sota el barret de fum, i d'aquí te'n vas i te'n vas a fer Refugi. Sí. Bueno, entremig vas fent, i si et sembla, agafem aquesta autopista que et conduirà fins a la Montse Oliver, que t'espera, i amb ella parles de Refugi. Molt bé, oh, i tant, encantat de la vida. Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, capats de sol.